Mentre des de l'Associació Empresarial Química de Tarragona es demana diàleg a tots els actors per millorar tots els aspectes necessaris arran de l'accident del 14 de gener. Un dels més reclamats és l'aplicació de les noves tecnologies als protocols de seguretat i informació a la població. Una innovació que s'ha tractat en la jornada organitzada pel Centre Tecnològic de Catalunya que s'ha celebrat avui a Tarragona. En aquesta, el president de l'AEQT ha apostat perquè aquesta innovació també s'apliqui en matèria de seguretat. Les innovacions tecnològiques ens aporten a la indústria ser cada vegada més productius, ser cada vegada més eficients, ser sostenibles i també, i és clar que sí, ser cada dia, cada cop, un sector, una indústria més segura. Que, com sempre diem, i en aquests moments cal remarcar, és la principal prioritat i és el nostre objectiu innegociable dins el nostre sector. Conflicte